Sobre, poca broma. Intenta sortir en pilota controlada Cuberó, la recupera al mig del camp al dorsal 10 Ribó, Ribó obrint a l'esquerra per Víctor, Víctor combina amb el company Verdés, Verdés pot perdre la pilota, la recupera però Ribó al mig del camp, Ribó pot provar el xut, Gussi atura sense problemes, però com a mínim ja ho han intentat més. Morató, Canals hi pot arribar, bé Xavi, continua Xavi, entra Xavi, pot entrar Canals, continua Canals, atenció a la centrada! Gol, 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 Dani Roqueta! Acaba d'arribar el primer de la tarda! Quina jugada de Canals, Juanjo! Una jugada de collons, l'ha buscat i l'ha aconseguit, i el Dani Roqueta, que és el que està més en forma dels Sitges, no perdona davant de porta. Gol de Dani Roqueta, arriba el primer al minut 11, l'Unió Esportiva Sitges s'avança, quina gran jugada de Xavi Canals, i allà hi era en Dani Roqueta per enviar la pilota al fons de la xarxa i fer el seu 17è gol, em sembla que porta 16, i es situa un del pitxitxi d'aquell trofeig a la xarxa, que tant de conya li han fet al llarg de la setmana i que avui és capaç de liar-la aquí a Aiguadols. De moment ha fet el primer, però el partit encara es viu, això una promoció i queden molts minuts. La juga Camp Abadal, avui ens quedarem sense veu, ja ho veig a venir. Camp Abadal intenta fer jugada, ha marxat d'un ja, vol marxar del de segon. Atenció a la passada, Gussi! L'acaba de treure Gussi, al xut de Castellana. Mare de Déu, quin partit ens espera, Juanjo. No, ja t'he dit que el Camp Abadal, quan té la pilota, o bé per alt i quan la baixa també és molt bo, és molt perillós. Però vaja, és un partit emocionant. Ha arribat el míster del Futbol Club Vilafranca, Manel Rodríguez, que també està feliç perquè ha aconseguit l'ascens a la primera catalana en el matí d'avui. Quina tarda de futbol ens espera, senyores i senyors. Intenta fer jugada Roqueta, la treu al central Víctor, combina amb Ribó al mig del camp, Ribó obrint a l'esquerra, a la cursa de Verdés. Roma li han fet una falta d'escàndol, l'àrbitre l'ha assenyalat, demana tranquil·litat als jugadors i a tots plegats, perquè entre la música de la batucada i l'ambient que es respira en general estem molt, però que molt exaltats tots plegats. Millor no podien començar les coses, eh? Bé, marcar un gol als primers minuts és boníssim, perquè el problema és que haver-se marcat ells, perquè aquest equip al contraatac és molt perillós. Però vaja, marcar un gol ja... De moment ja anem davant. Hem de marcar ells dos per perdre l'eliminatòria. Haurem de veure què és el que passa de moment. Minut 13, guanya el Sitges 1-0. Gràcies al gol de Dani Roqueta. Que quina gran jugada, no em cansaré de repetir, de Xavi Canals. I sí, ho ha dit l'Alegre amb totes les de la llei. Gol d'aquells per collons, perquè s'ha de fer i ha d'entrar. Continua Canals, fa un retall enrere cap a Fontfria. Si us plau, anem a fer el segon i no comencem aquí a especular, Fontfria amb Andreu. Andreu pot combinar amb Torrents, Torrents combina amb Roma, Roma amb Torrents, magnífica la jugada, continua Torrents, ara Torrents amb Rossell, Rossell s'ha precipitat, s'ha d'aplaudir l'equip perquè vol sortir jugant, i això és una bona senyal. Jo no sé si tu ets partidari d'anar a fer el segon i ja en parlarem. No, s'ha de xiular el partit i després vingui el que vingui, però marcar el segon seria una tranquil·litat enorme. La juga Pla combinant amb Ribas. Ribas intentava la jugada Camp Abadal, ha saltat Fontfria i envia la pilota fora de banda. Treu Ribas, mare de Déu, intentar fer jugada Cuberó, Canals cridant, Rossell cridant als seus jugadors, als seus companys, dient-li que ànims, que això no es pot perdre. Està passant alguna cosa ja? Fontfria, no ha passat res, no? No ha passat res, falsa alarma. Mario combina amb Jordi Morató. Morató intenta fer jugada, li fan falta, bé. L'àrbitre del partit senyalant aquesta falta de Castellana sobre Morató. La imatge de José Gonçalves és boníssima, situat a baix, al costat de la batucada, mirant els seus companys.
i suposem que passant uns nervis tremendos. Això és targeta? Jo penso que... No, és falta de l'Andreu. Però de la manera que s'ha rebotat, no? No, bueno, però no ensenyarà aquestes targetes. És falta perquè ha perdut la pilota i ha fet falta, però no té més importància. Traurà aquesta falta